Equips d'arreu de l'estat espanyol i d'alguns indrets d'Europa es van aplegar durant el pont de l'1 de maig a les instal·lacions de l'Hípica a les 10 de Banyoles per participar en una nova edició de l'Open Internacional Alforges de Horseball. La competició reconeguda per la Federació Internacional va ser un èxit absolut tant per la participació com pel nivell exhibit pels participants en tres jornades intenses que els organitzadors valoraven positivament. Un torneig bastant positiu, molts participants, el dia acompanya, cap accident, doncs què més podem demanar el primer dia? Molt cansats ja de part de l'organització, perquè ja no és només és la preparació prèvia. Destacar sobretot el bon paper dels equips locals en les diferents categories. L'Alforges va aconseguir el tercer lloc final a la categoria Pro Elite, després d'imposar-se en el triangular pel bronze al Serrat i el Green Bay madrileny. La final se la va endur al Malla gràcies a un llançament directe des dels 10 metres amb el temps reglamentari exhaurit que trencava l'empat a 6 davant del sec de Cardedeu. Millor li van anar les coses al Club Hípic Banyoles en la categoria Elite femenina, on va mostrar una superioritat gairebé insultant respecte a la resta d'equips, fins i tot en la final en què no va tenir problemes per derrotar il Circolo di Novi italià. En aquesta categoria l'Alforges va acabar cinquè. Els camusins, en canvi, van ser campions del torneig sub-16 després que el seu equip A vencés a la final al SEC. L'equip B va finalitzar quart en perdre el partit pel bronze. En categories no puntuables pel rànquing internacional, l'Open també va ser un èxit de participació i de públic. A nivell de resultats, l'Alforges va ser campió en sub-10 i sub-12, en aquesta última categoria, per davant del Club Hípic Banyoles, que va ser segon. El Serrat va guanyar en sub-14 i l'Esparreguera va endur-se la categoria femenina per davant de l'Alforges. El club esparregarí també es va endur el títol en categoria Club 2, mentre en Club 1 el primer lloc va ser pel Xarcs de la Plaza de Madrid. Alforges va ser tercer i Club Hípic Banyoles quart.